La meva família fa 50-60 anys que es dedica a la fruticultura. Els meus pares van començar i l'Arcolina fa 30-40 anys que tenim peres Arcolines. El clima de Lleida per la pera és el millor que hi ha. Hi ha altres llocs que la fan més maca, però de sabor es nota a molts quilòmetres que una pera és de Lleida o de fora. La pera Arcolina és una pera molt senyora. Té una pell molt fina, és molt delicada, és una pera que necessita uns cuidados molt especials per fer-la molt maca. Si la cuides molt bé, et fa sentir orgullós de la fruita. Nosaltres treballem des de l'any 2015 amb Plus Fresc i ens encanta la seva política de super qualitat i producte fresc, directe de la finca a la botiga.